I bueno, jo, com podeu veure, ja m'he calçat la següent samarreta per a donar la benvinguda avui a les nostres companyes del grup de danses, la de la Panxa Pelà, i Pepe Toni es preguntarà cosetes i a veure què tenen que contar-nos. Moltíssimes gràcies, Txell. Bé, tenim aquí amb nosaltres a Joaquim Miralles, que és un dels fundadors i veterans i mestre i de tot en la Panxa Pelà, en el grup de danses, i també bueno, una persona que ha estat en tot, pràcticament ajudant en les entitats i sempre un gran col·laborador de tota la cultura a Barcelona. Però anem a parlar avui del grup de danses, la de la Panxa Pelà. Bon dia, Joaquim. Bon dia i bona hora, Pepe Toni. Doncs sí, mira, al final he sigut jo de contar-vos una miqueta el que és la història i el recorregut que ha tingut la Panxa Pelà, i després ja unes companyes alumnes vos contaran ja més el que és la seva experiència en el grup com a tal. Doncs, a veure, tot va començar realment quan, el 2006, que ja som fa 14 anys, jo vaig pujar a Barcelona i n'hi havia un grupet de gent que s'ajuntava per tocar una miqueta de folk, dansaes i coses, que era un grup que es deia Xanglot, que estava Ximo, Estefania, com haveu vist també a Rafael, Irene, Tofo, l'Arturo... Bueno, i res, jo un dia vam anar enmig de la muntanya, crec que estàvem tocant, i de sobte m'escolte el que és el Fandango d'Onil, que el Fandango d'Onil justament és el meu ball favorit del costat del meu poble, i vaig flipar en colors dient que m'he vingut a Barcelona i estan tocant això, què passa aquí, no? I evidentment, clar, al dir que jo sabia el que era i això, doncs em vaig posar a ballar. I ja hi va començar tot a gestionar-se el que a dia d'avui seria la Panxa Pelà. Llavors, n'hi ha un recorregut clar que es podria dir segons els locals. Jo veig com 4 fases. Una al principi, que ja va comentar els inicis de l'espai a dalt de Verdi, que teníem un local, i després em van canviar al local de Pere Serafí. Ahir sí que ja van començar, n'hi havia un parell de grups d'iniciació i avançat, i ja va ser el 2013 quan realment se va crear, hi havia una colla que ens ajuntava molt, doncs estava les Vanesses, Català i Muro, Andrea, Cristina, Mariví, que també acaba de parlar, Maria, Fanny, que està en tot. I van dir, ostres, anem a fer un grup, i van dir, posant nom i cantant, que ja sempre estaven liant-la, diu, mira, la de la Panxa Pelà, és una cançó de la Iota de Xàtiva, i van néixer així, realment. I, bueno, amb uns objectius clarament. Una, que tota la gent que sap el que és un grup de danses, al cap i a la fi és crear família, crear un grup d'amics per gaudir i passar-se-lo bé, però, evidentment, per difondre el que és la cultura popular de les comarques valencianes. Música, balls, dansaes, cançons i creixent diversitat folclòrica. Jotes, fandangos, seguidilletes, boleros... I, bueno, això va anar agafant força i d'ahir es van traslladar al que a dia d'avui és Casa València. I a casa, bueno, vull dir, en l'actualitat, des que esteu en Casa València, també això, al ser més gran l'espai, també s'haurà incrementat el nombre de socis o de membres de les danses. A veure, clar, evidentment va haver un canvi molt gran en el que és el passar a Casa València, sobretot a nivell de local i de possibilitats. En els altres llocs és que era, si ho veieu no vos creieu que hi fèiem tallers de danses, era impossible. Llavors, van canviar a Casa València, molt més gran, i jo sobretot veig un canvi exponencial, jo crec que pràcticament es van duplicar els alumnes o fins i tot més, quan fa 5 o 6 anys van entrar 2 grans pilars de lo que són a dia d'avui, la de la Panxa Pelà, que és Salva i José. I jo també ahir vaig veure una miqueta la llum, perquè quasi sempre era jo qui ensenyava i els vas veure a ells i dir 2 grans balladors i vas dir, hòstia, heu de vindre, veniu. I, clar, també vaig veure una oportunitat de... Jo sé el que sé i tinc un camp i ensenyo el que sé. Llavors, a més, també era una oportunitat a donar més diversitat a el que és el grup de danses.
I, clar, amb ells sobretot, doncs ja va créixer tot moltíssim, perquè també vam fer sinergies i es va crear una comissió de danses, que la comissió actual de danses, que ho he de dir, que donar les gràcies a Clara, Clàudia, José, Salva, Alfons, Anna, Manel, Marta, Maria, Omar i jo, però tot això és molt viu, va canviant i va creixent. I amb aquesta estructura i que ens agrada convollar-nos, ja sabeu que els valencians sabem quan comencem però no n'acabem, doncs a dia d'avui som uns 50 alumnes o igual una mica més en diferents nivells, inicial, intermig i avançat. I amb tot això, la veritat que n'hi ha un recorregut d'experiències i col·laboracions molt boniques per aconseguir. A l'any feu moltes activitats, feu activitats fixes, més altres col·laboracions que se sumen? Doncs mira, al principi, quan van començar, el 2006, se feien ens trucaven per anar a algunes festes de barri, com a les Corts, a Poble Sec, i feien 4 o 5 balls. Inclús vam anar a algun lloc a Burg a fer un taller i estava bé. També crec que la gent no ho sap, però va arribar a veure una rondalla. Una rondalla que estava Irene, estava Tòfol, Pablo, i en algun correllengües es va actuar amb rondalla pròpia. El que passa que va durar molt poc, perquè va durar. I, evidentment, col·laborem en tot el que són les activitats de Casa València, en les quals Borumballa, amb les seves dolçaines i tabals, ens han ajudat molt. Però jo tenia una sèrie de col·laboracions especials que m'agradaria contar-vos, i sin fer damunt, que són, per exemple, la de Algemesí, que vam anar el 2007, que tenia una proposta que són els dissabtes al mercat del grup, tinc per aquí Belka, grup de danses, que va ser una experiència molt bonica, no? Perquè vam d'això de convoiar tots els cotxes, vaig a cavallar. Tot el grup de danses són un amor, no? I ahir ens van agafar, com bé dic, de família a família, no? I a part, Salva és d'allí i té molt bona relació i ens ho van posar superfàcil i va ser una gran experiència. També hem arribat a fer un videoclip del grup Xaló. Ens va dir si pot participar en la cançó de Jo no cante per la veu, que també va ser una gran experiència perquè jo crec que no saps què és fer un videoclip fins que ho fas de veritat, no? Tu montes allà, dius, pues bueno, he d'anar i ballar el que s'ha fet, no? I quan te n'adones ja portes que has fet el mateix ball 50 vegades per aconseguir aquestes diferents, les millors tomes que podes fer-ho, no? Evidentment, la jornada popular, que és una de les activitats més consolidades, i que sempre des dels inicis de danses o bé feia algun taller o alguna actuació i hem col·laborat moltíssim. En el 2018 va ser la primera dansa a la Vila de Gràcia, sobre dolçaineta ballet. Enguany seria la nostra tercera, però, sí, tercera, però per les circumstàncies ja sabeu que no ha pogut ser. No passa res. Després també hem fet alguna col·laboració amb la Valenciana, la banda de música de Valencians aquí a Barcelona, en el Parc de les Arts, que també, com a experiència personal, una passada, de que tu de repente estiguen allí 3 parelles ballant i te gires i tens allà 30, 40, 50 persones i una veu en directe com la de José que està fent que tu pugues ballar. Una cosa que t'agrada tota la vida. També des de fa uns anys es celebren entrades de moros i cristians, en la qual se va fer un petit... Van participar en el boato amb un ballet dansa. Evidentment, hem participat en diferents dansades i saraus, s'han convoiat i dir, anem a aquest poble, no? Com tinc per aquí, Ontinyent, Fontanars, Vallars, València, Llutxent, Gandia, Llosa i Ibi, a les festes d'hivern d'Ibi, del meu poble, que també són molt boniques. No heu parat, vull dir, esteu a tope, no? Sí, sobretot destacar el Despertar Folk. El Despertar Folk sí que és el festival folk que era el número 13 que fèiem
i està organitzat per l'espai i aquest sí que la veritat que jo ho he viscut des d'un principi, que es va muntar a la trobada dels territoris de la Corona d'Aragó i és una passada. És una passada, és una cosa que vivim, a la gent que li agrada, fa molta colla, ens ho passem molt bé, i crec que per nosaltres seria l'acte de l'any, no? Entre altres, perquè, per exemple, en Falles també actuem i és una cosa que també és molt divertida i bueno, jo me'n recordo d'un en especial de quan fins i tot van fer un passacarrers, van ressuscitar a la Rita Barberà quan es va morir, que van fer un pregó amb el famós pregó del Caloret, Fallet, i bueno, va ser molt divertit. La veritat que és una gran experiència, no només és vindre a ballar, jo crec que la gent l'utilitza, és una manera de fer família a Barcelona i bueno, i jo no diré res més, que crec que estic parlant ja massa, que aquestes que ens conten la seva experiència en aquesta... Pues ara a continuació parlarem... Moltes gràcies, Joaquim. La veritat és que si fora per viure i conèixer ben bé l'entitat, el millor és formar part de l'entitat i que la gent conega de primera mà tot el que es fa. Ara tenim dos noves membres que estan ara en iniciació, que van començar fa 2 mesos, ara es contaran. Elles són Maria Nadal i Sandra Bermejo, que bé, volem també que estiguin aquí, que ens conten un poc què és ser nou a la Panxa Pelà i des de quan estan i un poc la seva experiència. Maria, comencem amb tu i un poc què et va motivar per formar part del grup de danses. Hola, bon dia a totes i tots. A mi el que realment em va motivar va ser que fa un parell d'anys vaig vindre així a Barcelona, estava visitant a València i tenia alguns amics de Quatretonda i de Benigànim i amb ells vaig acudir a casa a València. Aleshores, allà vaig veure moltes activitats culturals i em va agradar molt perquè sabent una mica lluny de casa et fa sentir com molt a prop. I aleshores volia formar part d'aquest projecte i les danses la veritat és que em motivaven bastant perquè de petita sí que havia ballat en el poble, però vaig deixar i tal, però veia en diferents activitats que es feien aquí lo bé que s'ho passava a la gent i lo divertit que era, i finalment vaig conèixer a Salva en una festa i a banda també estava a Carles del Llucent, que també era l'inicial, i va, apunta, no sé què, i Salva, va, que jo soc el profe. I jo dic, ostres, tu eres el profe? I vaig dir, doncs vinga, va. I vaig començar l'any passat, en febrer o així, vaig estar uns mesos, 2 o 3 mesos, m'ho vaig deixar perquè no podia, era incompatible amb estudis i feina i tal. I aquest any vaig convocar a una companya de feina, a la Sandra, i s'apuntàrem. I el fet de que... Bueno, digues, perdó. I així va ser, no, Sandra? Així també, a través de Maria, va ser com vas conèixer. Sí, correcte. Hola, bon dia a totes. Gràcies. I res, doncs, com l'ha contat Maria, més o menys, jo vaig vindre aquí a Barna fa cosa d'un any, més o menys. Vaig començar a treballar en la mateixa escola que Maria i em va convocar en seguida. Sempre me parlava de lo ben que s'ho passaven allí, de totes les activitats culturals que feien, del grup de danses. A mi les danses, la veritat és que era algo que sempre m'havia cridat l'atenció, no? I ara, com estar fora de casa, no? És com que sempre te toca com les arrels i tal, i dic, bueno, pues és el moment. I res, la Maria m'ha convocat i aquí estem. Ballàveu abans als vostres pobles, les danses? Jo mai havia ballat, mai. Va ser una experiència totalment nova i superguai, la veritat, estic supercontenta. I tu, Maria, ballaves abans? Quan era xicoteta vaig ballar, però molt poquet. I la veritat és que sempre m'ha agradat molt la música en valencià, la cultura valenciana, i em pareix genial que hi hagi a casa a València i el grup de danses per a difondre el folklore valencià i fer-nos sentir més a prop, perquè a banda de les classes, que són molt divertides i tenim uns profes genials, no sé si l'ha tirat a Joaquim. Ai, boing.
Tenim a Salva, que també és molt guai, i José, que fan moltes coses. José, a banda de ballar, he descobert ara en el confinament que també canta i canta molt bé. I la veritat és que estic molt a gust perquè fem un break a mitjà de setmana, dimecres, i ja ho trobem a faltar. Tenim ganes de tornar-nos a trobar, de ballar, de riure i de compartir. Que les danses al final és una excusa, o sigui, l'excusa per fer-se una birreta, per fer comboi, xermanor... I en tot este comboi, tot això que ens ha explicat Joaquim i tot, recomaneu unir-se a la panxa pelada. Què li direu a la gent que s'ho està pensant així un poquet i que ballen al seu poble o que a lo millor igual avui a través de les xarxes descobrim que existim, no? Que estem aquí donant, lluitant per la nostra cultura i per les danses. Com li recomanaríeu unir-se a la panxa pelada? I tant, per supost. Jo anime a tothom a que s'apunti a les danses, que s'ho passarà molt bé, que fem moltes festes populars i que aquest any s'hem perdut moltes i que ho trobem a faltar, no hem fet les falles, no estem fent la jornada popular de manera virtual, com tot el que s'està fent últimament, però que tota la gent del País Valencià, i de tot arreu, qui vulgui aprendre, està convidat i segur que ho passa molt bé. Qui tinga ganes de comboi i de ballar, és el seu lloc. Sí, jo també anime a tota la gent que s'anime, que prove, que segur que un cop que ve i prova ja mai no voldrà eixir. És un espai molt familiar. Quins dies aneu a assajar? Abans d'este món postapocalíptic en el que vivim, com era? Quins dies teniu assajos o us tornàveu per... Això, igual la pregunta és un poc per a Joaquim, per el tema d'iniciació, els avançats i tot això. Doncs normalment el que fem al setembre, al començar, veiem també el que és Casa València, les diferents activitats que hi ha i per poder gestionar quan podem i no. Però normalment hi ha 3 grups i són 2 dies a la setmana i crec recordar que era dilluns i dimecres. Igual un dia és una hora i l'altre dia són 2, amb els diferents grups i moltes vegades entre l'intermig i l'avançat fem un quart d'hora de castanyetes. Jo és que enguany vaig tindre un percance i estic de baixa, però crec recordar que era així. Val. I també volia comentar, en tot i el confinament i això, com ho heu portat? Encara esteu a través del grup, suposo que teniu diversos grups de WhatsApp, un grup de WhatsApp i tot això, que esteu ahí també donant-vos ànims. I també perquè, per exemple, enguany moltes activitats no s'han pogut fer, si heu fet alguna cosa en el confinament o teniu planejat alguna cosa. Bueno, sí que al principi del confinament va haver algun moment en el que José ens va enviar per WhatsApp alguns balls per a que si algú volia practicar des de casa i també compartim, per exemple, cançons que s'han fet des del confinament, com per exemple La Malagueña de Barxeta o La Jota de Benigànim, que diferents músics des de sa casa han gravat i és molt guai poder compartir aquestes coses perquè ens apropen una miqueta més a casa ja que estem lluny i més confinats. Perfecte. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. No sé si voleu dir alguna cosa més de l'entitat. Bueno, res, que moltíssimes gràcies a vosaltres per la feina que esteu fent avui i que res, que en general animar a la gent que de veritat que s'ho va passar molt bé, que fas comboi, fas xermanor i bueno, que anima a tot el món, de veritat. Pues això recomanem que contacteu si us agrada la dansa i si teniu curiositat o encara que no ho hàgiu provat mai voleu començar a fer, pues aquí teniu una bona colla de gent meravellosa que en la de la panxa pelada. I podeu seguir-les també i informar-vos més a través de les xarxes socials que estan aquí baix. La de la panxa pelada, la de la panxa pelada i la de la panxa pelada, tant a Facebook, Instagram com a Twitter. Així que és fàcil. Busqueu-les i segur que vos rebran en els braços oberts i estarem encantats de conèixer-vos. I tant, i tant. Pues moltíssimes gràcies. Ara anem a veure alguns vídeos del grup de danses i després connectarem amb Ferran per veure com porta el tema de la palleta que està preparant, que ja comença a olorar. Una abraçada enorme i moltíssimes gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.
Chiquita.